S'acosta Sant Jordi i aquí a la Nit dels Savis ens volem avançar, volem parlar del llibre. I per parlar del llibre, doncs avui ens acompanyen uns quants autors que ens vindran a recomanar. També en parlarem dels beneficis de la lectura i, sobretot, animar la gent a aquest envelliment actiu perquè intentin llegir, que segur que trobaran alguna novel·la, alguna narrativa que els hi pot interessar. Nosaltres, com ho tenim tot preparat, doncs comencem. La lectura té molts beneficis, sigui a l'edat que sigui, però a mesura que ens fem grans pot convertir-se en una eina molt útil. Llegir és molt recomanable en l'etapa de l'envelliment perquè recrea idees i emocions, ajuda a enfortir i millorar la memòria, fomenta la imaginació i la curiositat, ofereix companyia i manté ocupada les persones. El 23 d'abril és el dia que es venen més llibres a Catalunya. L'any passat es van vendre 1,53 milions d'exemplars. El 53,5% de llibres venuts per Sant Jordi van ser en català. Referent a vendes, va ser un 4% superior a la Diada de 2014. Per parlar el tema d'avui, aquí a la Nit dels Savis, ens acompanya el Marc Vilallonga, que és el director de la Biblioteca del Districte 5 d'aquí a Terrassa. També el Xavier Serraïma, que és escriptor. La seva obra ha estat reconeguda en diversos premis literaris, tant en poesia, narrativa infantil i per adults. També la Sílvia Alcantara, escriptora, ha publicat 3 novel·les. Entre elles trobem L'olor de colònia l'any 2009, que després va passar a les pantalles, que molts de vosaltres segur que la veu veure. I la darrera, el 2016, apareix la tercera novel·la, que és Els dies sense glòria, que la segona part ens en parlarà, que segur que és molt entusiasmant. I llavors també el Pepe Puig, escriptor, ha publicat 4 llibres, 2005, la seva primera novel·la, que era L'home que torna, va obtenir el Premi Jove Talent a FNAC, el 2007 Les llàgrimes de la senyoreta Marta, el 2015 L'amor de la meva vida de moment, i el darrer Premi Sant Jordi, el 2015, La vida sense la Sara Amat, que també ens explicarà a la segona part, perquè tenim el llibre aquí calent i segur que podem descobrir moltes coses. El públic d'avui ens acompanyen del casal Anna Murià i algun d'ells venen d'algun club de lectura, però a la segona part ens diran què en pensen del que llegeixen, si llegeixen molt o poc. Per començar, doncs Marc, el que és interessant, les biblioteques feu una gran tasca, una gran feina. Quin és més o menys el perfil de les persones grans que venen a la biblioteca, venen assíduament, que llegeixen? Dintre del que seria la franja de persones grans, venen més dones que homes i llegeixen sobretot novel·la. Triomfa molt en el gènere femení les novel·les romàntiques i també les novel·les històriques. En el cas dels homes, agafen sobretot novel·la negra i també els agrada molt la novel·la històrica. O sigui, hi ha una diferència, creus, prou clara, entre l'home i la dona. La dona tira més per al tema més romàntic i l'home més per històric? Sí, en termes generals sí. Sí que hi ha aquesta diferència. Clar, és important. A part de venir a la biblioteca, s'emporten els llibres a casa o són més assidus de quedar-se a la biblioteca passant estona? A veure, hi ha de tot, però generalment la gent s'ho emporta a casa i s'ho llegeix a casa amb tranquil·litat. La biblioteca és més doncs, per anar a veure què ha arribat, quines novetats hi ha, que els hi recomanis alguna cosa. És important la tasca de la biblioteca, perquè és el que estaves dient, perquè algú ve i diu, escolta'm, alguna recomanació, algun llibre, quina idea tinc, com recomaneu? Com podeu saber que aquella persona li pugui agradar un tipus de llibre o un altre? Una mica et deixes que et faci una mica el que està buscant, et digui què està buscant, i llavors a partir d'aquí, com que et dona pistes, ja tens uns quants títols que normalment no fallen. I si no se'ls ha llegit, doncs comencem per aquests. Si després vol aprofundir en aquest gènere o en aquest tipus de novel·la, doncs en busquem de similars. Clar, clar, i en una biblioteca sempre hi ha per triar i remenar. Sí, de fet no ens els acabem. Vull dir, intentem que surtin tots com més vegades millor, però bueno, sempre les novetats és el que s'emporta més la gent. És més reclam. A part de les novetats, hi ha els clubs de lectura. El Xavier doncs, has participat en alguns quants clubs de lectura a diferents biblioteques. Explica'ns com funcionen aquests clubs de lectura, a qui està adreçat. Els clubs de lectura, en teoria, estan a l'alçada de qualsevol persona que intenti arribar una mica més lluny amb la literatura. No? Hi ha molta gent que es pensa que només hi ha una mena de literatura, que seria una literatura més per passar l'estona, i en principi els clubs de lectura estan adreçats a pensar que hi ha llibres que porten una mica més enllà. No? Diguéssim, ja, des del meu punt de vista, dos menes de llibres, un llibre de pur entreteniment i un altre llibre que et porta una mica més enllà. Doncs el que es tracta és que els que vinguin al club de lectura s'adonin que no només es pot llegir per entreteniment, sinó que es pot llegir per alguna cosa més. I en el fons, quan acaben
acostumats a certs llibres, veient que tu pots passar igual de bé llegint un llibre doncs, amb una major qualitat que no un llibre amb una menor qualitat o que purament només busca un entreteniment. No? I l'objectiu és aquest, no? Aconseguir vèncer l'idea aquesta semisagrada de que hi ha llibres que només són per una minoria, quan en principi no hi ha cap motiu perquè sigui així. Clar, jo suposo que en aquest club de lectura, com ho diu club, es fa una afinitat entre les persones que van i a més deuen comentar coses, no? Deuen parlar coses del llibre... A veure, una de les finalitats precisament és aquesta, no? Almenys els que modero jo, la idea és tenir clara, perquè el primer dia que venen molts es pensen que jo vaig allà a fer una mena de professor i explicar coses i com si jo tingués una tarima i jo en sapigués molt i ells no, no? En realitat és a l'inversa, és saber que qualsevol persona que llegeix un llibre en pot treure coses i en treure coses interessantíssimes i que tan interessants són les que vull dir ells com les que digui jo. En general són més interessants que diuen ells que les que dic jo, vull dir que tampoc costa gaire. Tu també has tingut contacte dintre d'un concurs que es diu les àvies, els avis escriuen contes i els infants els dibuixen. Vas estar com a jurat. Una experiència maca, no? I penso que és un camí per apostar per la lectura. La veritat és que parlar amb gent gran és una molt bona idea perquè molta gent gran també es pensa que amb una certa edat doncs, ja no es pot escriure, no? O que ho es farà pitjor que algú altre. Doncs a l'associació aquesta, que és una associació Nou Horitzó del barri del Guinardó, van tenir idea fa 20 i no sé quants anys de fer això, no? De que els avis escriguin, avis o àvies escriguin, sí. I alhora aconsegueixen, porten un cop el jurat ha decidit quins contes són, els porten a les escoles del barri i els il·lustren als nens de les escoles. De manera que aconseguim d'aquesta manera dues coses alhora, no? Primer, que els avis es facin una cosa activa i demostrin que poden escriure tan bé com qualsevol altre, i segon, que aquest pont generacional o aquest abisme generacional que a vegades hi ha entre avis i gent més petit, infants, es trenqui i vegin que es poden entendre fantàsticament, després quan es fa la festa o el dia que es presenta el llibre es coneixen, i jo trobo que és una cosa fantàstica, no? Perquè a vegades ens pensem que etiquetem, ja? els grans per un costat, els adults per l'altre costat, els infants per un altre, quan en realitat en el nivell cultural no hi ha cap motiu per traçar barreres. Clar, l'important és això, la literatura és oberta a tothom i si la podem compartir entre diverses persones, millor, més gratificant. I no hi ha motiu perquè una persona de 18 anys no pugui llegir el mateix que una persona de 80 anys i a la inversa. Clar, no hi ha edat. No hi ha edat. Per la bona literatura no hi ha edat. No hi ha edat. Sílvia, parlant de l'edat, tu ja portes un temps escrivint, un temps amb aquesta motivació, però d'on et va sortir les arrels de poder escriure? Perquè tu vens d'una colònia tèxtil, de la colònia Vidal. En aquelles èpoques els nens llegien, no llegien? O tu sí o no? Sí, bueno, a la colònia Vidal, on jo vivia, ja hi havia biblioteca. Clar. Passa que coses per la canalla petits no n'hi havia, eh? La biblioteca més aviat era per la gent gran. En aquella època jo recordo que els meus pares em compraven aquells contes de l'Azucena i en el meu germà els de Sanyes Bèl·liques. Clar. Això és el que llegíem, la canalla. A la biblioteca no hi anàvem, així com ara hi van tot. Llavors, no, les biblioteques que hi havia eren a partir dels 14 anys ja hi podies anar, però fins als 14 anys no. No hi anaves. Llavors llegis aquestes novel·les que em deies, però tu ja tenies aquesta vocació, aquestes ganes, de parar de llegir, de deixar anar la teva imaginació i plasmar-la en el paper? Ara no podem dir l'ordinador perquè no hi era, però allà vist el paper. No. Quan a la canalla els hi fan aquelles preguntes, tothom habitualment... Què vols ser tu quan siguis gran? Jo deia que volia ser artista, jo volia fer teatre. Fer teatre, el teatre m'atreia molt perquè ja en fèiem de teatre, hi havia una agrupació infantil allà a la colònia i després també hi havia la dels grans. Hi havia l'agrupació infantil com si fos una cantera, diríem, ja pels grans. I jo, la meva afició era el teatre. Llavors, esclar, en aquella època, esclar, jo vaig néixer l'any 44, per tant, estic parlant dels anys finals dels 40, els anys 50, aquesta època. L'escola era en castellà, només en castellà. Clar. Llavors, hi havia el dictador i no ens deixava parlar en català. Bueno, a les colònies sí, la colònia quedava més camuflat, eh? Parlàvem en català, evidentment, a casa, i l'escola ens ensenyaven en castellà, però en canvi les monges, com que eren catalanes, doncs, la lliçó ens la preguntaven en castellà, però ens renyaven en català. Vull dir que... Perquè sortia de les vísceres, sortia de l'entusiasme i sortia... Sí. Clar. Però doncs, jo tenia molta imaginació, això sí, ja tenia molta imaginació, i com que he dit, fèiem teatre, doncs jo escrivia una obra de teatre, llavors pots imaginar, amb 7, 8 i 9 anys, què escrivia, però coses que havia escoltat a la ràdio, perquè escoltava la ràdio al teatre, o bé per alguna obra que fèiem nosaltres,
I el dissabte a la tarda la fèiem, perquè esclar, en aquella època no hi havia ni televisió, no hi havia absolutament res. Per tant, la canalla ens distrèiem així, organitzant obres de teatre, i els fèiem el mateix dia. Els adjudicàvem a cada un paper, tu faràs aquest paper i diràs més o menys això. Era una cosa així. Aviam si, en comptes d'una novel·la, tindrem una obra de teatre de la Sílvia Cantra dintre de poc. Bueno, això era, no se sap mai. Era el que jo mamava de petita i era això el que tenia. Sí. Jo crec que no se m'havia acudit escriure mai, perquè com que jo pensava en català i jo no tenia les eines per poder escriure, sí, jo no havia pensat mai ser escriptora. No és fins als anys 80, fixa't que t'estic parlant ja, de quan ja estava casada, havia tingut els fills i els meus fills ja anaven a l'institut, van passar molts anys, sí, des que jo anava a escola, bueno, l'escola allà a les colònies era que als 14 anys havies d'anar a treballar. Eh? Clar. Ja no, ja... Però doncs, no és fins als anys 80 que allò que passa que quan expliques, quan has de dir alguna cosa als fills, que si no hi són, si els has deixat el dinar aquí, o els hi deixes un missatge, els hi poses un... Llavors, en aquella època de pòstics encara no n'hi havia, però els deixes un rètol a la nevera. Fes això o fes allò. I la meva filla, que ella sí que en aquella època ja estudiava en català, em va dir, mama, és que fas moltes faltes d'ortografia, eh? Ostres, i a partir d'aquí què vas fer? Ah, esclar, dic, ja ho sé, penses que no ho sé, dic, jo en castellà no ho faig, però en català què vols? Clar. I dic, però, diu, oh, per què vols? Diu, perquè si vas a la normalització lingüística te n'ensenyaran. I vas anar a la normalització lingüística i aquí et va començar a vindre les ganes d'escriure. Exacte. Clar, fantàstic. Exacte. A tu, Pep, no fa falta anar a la normalització lingüística, tu vas anar a Can Colapi i vas guanyar el premi del Calassanç, ho dic bé, oi? Sí, més o menys. Bé, el Calassanç. I tu d'on va vindre les ganes d'escriure? Quan eres més petit, quan eres més adolescent? És un desig molt posterior a la infància. Jo no tenia un ambient literari a casa ni a l'escola. Uh-huh. Tenia companys que llegien, i pensava, segur que si llegeixen tant, està bé això de llegir. Clar. Però a mi m'agradava jugar quan era petit. Tu t'anava al futbol, t'agradava el futbol i tot això? Jugar, jo... Perquè tu vas estudiar, eh? Vaig estudiar Educació Física, m'agradava l'esport, m'agradava jugar, i suposo que la vocació literària neix quan te dones compte que el joc s'ha acabat, o que hi ha un temps que ja no pot estar destinat al joc. Uh-huh. I quan se't va acabar el joc i va entrar el joc d'escriure, la passió, les ganes? En aquest moment, que intentes veure el... Per mi l'escriptura és una mica l'art d'explicar la contradicció, no? Llavors, quan et fas gran, et dones compte que tot està ple de contradiccions, començant per un mateix. I llavors, si no tens les paraules per ordenar aquesta contradicció, no la pots explicar, la contradicció. Uh-huh. Llavors, vaig procurar aprendre les paraules per explicar totes les contradiccions que jo veia. Uh-huh. I per mi aquí hi ha l'art de l'escriptura. És l'art de la... per mi no és l'art d'explicar una història, sinó és l'art d'explicar una contradicció. Una contradicció. Les teves històries, les teves narratives, les teves novel·les són unes contradiccions que tu plasmes, però hi ha molt sentiment aquí, eh? Hi ha moltes... Sí, però sempre... És un sentiment sempre de doble direcció. Mm-hmm. Que no és planer, no? No és planer. No, pot ser aparentment planer, però sempre hi ha un riu que passa per sota. I m'agrada escriure com juga el Xavi a futbol, amb una aparent senzillesa. Però qui ha jugat a futbol sap que jugar com el Xavi és molt, molt difícil. És molt complex. Llavors intento dissimular la dificultat de l'escriptura. Molt, molt interessant el que estàs dient, perquè moltes vegades gent diu jo escric el que sento i el que m'agrada i ja està. Però tu vas molt més enllà en trobar, cercar aquestes emocions i aquestes contradiccions. I parlant de tot això, el que estem parlant ara que ja sabem una miqueta de lectura, quins creieu que són els beneficis que pot aportar a la gent llegir? A la gent, doncs, que agafi un llibre, sigui el que ja sigui, què creus, Marc, des del punt de la biblioteca, que pot aportar? Home, d'entrada, doncs, se t'obre tot un món ple de possibilitats, no? Vull dir, que és infinit. Tu pots començar per un llibre, seguir per un altre, i llavors tot el que t'aporta a nivell de record, d'emoció, de coneixement, vull dir, que sobretot de cara a quan et fas gran, que potser doncs, passes a tenir més temps, penso que és ideal. És ideal. Sobretot per la gent gran és ideal, doncs poden trobar aquesta gran varietat de llibres. Exacte. I varietat. Xavier, tu què creus que et porta la lectura a la gent o què et porta a tu la lectura? A veure, a mi el que m'aporta és, com han dit alguna vegada, és viure més vides. Vull dir, nosaltres tenim una vida, algú altre pensa que en tenim una altra, però això ja seria un altre debat,
doncs, una vida la tenim segura, que és la vida que tenim aquí, i en canvi, si llegeixes molts llibres, per mi cada vida, cada llibre és una nova vida, no? Llavors, com més llibres llegeixes, llibres que tinguin un contingut seriós, doncs són vides, vius la vida d'una altra, no? Per mi la literatura, ell diu que és l'art de la contradicció, en part també és l'art de la contradicció, que diu el Pepe, però jo penso que és sobretot un retrat, de, no d'una vida, no de la vida pròpia, sinó de vides, no? A mi el que m'interessa la literatura quan t'està explicant la vida d'algú realment, no? I m'interessa molt quan la vida és el màxim de quotidiana possible, no? Clar. I això. No, acaba, Xavier, acaba. I això permet, doncs, viure la vida, per mi em permet viure la vida de les persones, i crec que això és un gran creixement, no? Perquè coneixent l'altra gent, tu també millores. Tu també millores, i aquí també és el que deia la Sílvia, també té a veure el teatre. El teatre, si fas teatre, escrius teatre, tens altres vivències, altres experiències, i pots traslladar-te al passat, al present, al futur, és màgic, això, no? Sí, sí. Clar, la lectura és màgica. Et porta mons que tu no podràs anar mai. Estic d'acord amb tot el que heu dit vosaltres dos, però a més, doncs, això que t'omple tens la imaginació i t'omple la vida d'il·lusions, te'n vas, vius altres vides, això que deies tu, pots ser qui vulguis ser perquè t'ho imagines i t'enriqueix moltíssim. La lectura és bàsica i per un escriptor ja no cal dir-ho. Jo sempre dic que la lectura és l'aliment de l'escriptor. Jo sí escric molt i no llegeixo, em sento, arriba un moment que em sento aixerraïda, que em falta alguna cosa. Falta alguna i em cosa. Falta l'aliment. Clar. Tu, Pepe, estàs ben alimentat? Últimament... De lectura, sí. Mira uns quants quilos i hauré de fer una mica de règim. I llegit menys del que... Que t'aporta. No, i llegit... Tinc la sensació que he llegit menys que molta gent que escriu o que llegeix. Mm-hmm. Perquè tinc la sensació que busco una literatura allò que és comú en els diferents arts. Jo, és un altre llenguatge, sí. Però per mi el que busco jo llegint és el que trobo, per exemple, mirant certes pel·lícules o escoltant jazz o flamenc o no sé què. Hi ha algú comú... Que et porta aquí. L'únic que diferencia és el llenguatge. El llenguatge. Mm-hmm. Però per mi és comú tot això. Jo busco això. I per això potser no trobo altres... els altres beneficis típics de la lectura. També diferenciaria entre el que sí. És lectura i lectura de llibres, uh-huh. Beneficis que aporta llegir qualsevol llibre i el benefici que aporta el que fa el Xavier uh-huh. En els clubs de lectura, que és anar una mica allà per descobrir uh-huh. aquest sentit artístic que tenen els llibres. En grup, una mica en grup. I a nivell d'escriure, què t'aporta tu escriure? La Sílvia ens ha explicat una miqueta què aporta. A tu què t'aporta escriure? Deixar-te portar? Si per mi l'escriptura és l'art d'explicar la contradicció, si sí. Trobo les paraules per explicar la contradicció, m'aporta una certa tranquil·litat, no? Dic, bueno, estic ple de contradiccions, però almenys les he ordenades i sé quines són i quines no són. Per l'altre, Pepe, seria el tema de saber ordenar totes aquestes idees, perquè moltes vegades les persones tenim moltes idees, sabem quines són, i llavors, a l'hora de plasmar un llibre, bueno, com ordeno tot això? Perquè tinc tota una família de personatges, tota una sèrie d'històries, ara com ho escric? Com faig aquesta dramatúrgia, no seria? A vegades pot ser complexa o...? És un joc. És un joc molt, molt atractiu al principi, però com tot el joc té un final i acabar en el joc és molt pesat al final. Sí. Però el joc inicial és molt, molt engrescador. Uh-huh. Engrescador és el dia de Sant Jordi, la diada de Sant Jordi, però hem sortit al carrer a preguntar què en saben la gent del dia de Sant Jordi, del llibre i la rosa. Anem a escoltar-ho. Oh, tradició de tota la vida, no?, d'aquí a Catalunya. És molt maco, és una tradició que continuï, que tot es perd. Ni idea. Pues el libro no lo sé, la rosa por la leyenda, y el libro no sé si es por una tradición de aquí que se ha puesto algo, no sé, no tengo ni idea, la verdad. A la mujer se le regala la rosa porque es bonito y tal, y para mantenerla inculta al hombre se le regala el libro. Primer perquè és una tradició, no?, que ja està establerta aquí a Catalunya i bueno, és com el dia dels enamorats, però en català. Nosaltres no celebrem mai els dies dels enamorats i el dia de Sant Jordi doncs és com una cosa molt especial. Suposo que deu ser una qüestió de tradició, no? Tradició de tota la vida i de petits ens ho han anat ensenyant així i hem d'anar mantenint les tradicions, o si no, malament. A casa meva tenim rosa i llibre per tots dos. No ho sé, perquè és una rosa i un llibre no en tinc ni idea. No tinc ni idea. Per commemorar la llegenda, no?, de Sant Jordi. Bueno, i perquè és el Dia Internacional del Llibre o no sé què, no? Bueno, la rosa és una demostració d'amor a la dona i el llibre el mateix a l'home, no?
O sigui, és bueno, una demostració d'amor, penso. Per la història aquesta de Sant Jordi, del drac, en què Sant Jordi mata el drac i li dona una rosa a la princesa i la princesa un llibre. Bueno, aquí hem sentit tantes coses bueno, que la imaginació és lliure i és fantàstic descobrir tot això. Jo no sé si vosaltres teniu més imaginació, sabeu més, menys, de la tradició. Aquí tenim des de Shakespeare, a Cervantes, el Jordi, de tota una miqueta. Què ens expliques, va, Xavier? Bueno, hi ha moltes teories sobre això. Jo diria, o almenys deien que això venia de la coincidència de la mort de Cervantes i de Shakespeare, però de fet no té tanta importància. El que té importància és que en un país on es llegeix molt poc, doncs algú va tenir la santíssima idea de crear un dia perquè, encara que sigui gairebé obligatori, regalin un llibre. No? Si pensem que l'any passat es van vendre més d'un milió de llibres, doncs la veritat és que això està fantàsticament bé. Després, jo sempre comento que seria molt bo saber quants n'han llegit, no? Perquè comprar llibres està molt bé, però estaria prou bé saber quants els han llegit. No? D'aquest milió o 50.000, quants n'han llegit? Clar, aquí és important, no sé si teniu alguna altra teoria, alguna altra llegenda, alguna realitat del tema de Sant Jordi, però sí que fa molts anys que és el Dia Internacional del Llibre, i sobretot a Catalunya, referent a Cervantes, referent a Shakespeare, des de l'any 1923, i de llegendes en podríem explicar moltes, igual dintre d'un temps tenim una altra llegenda, una altra història, una altra novel·la referent al Dia de Sant Jordi. És important el que dius tu, el Dia de Sant Jordi, que potser es compren molts llibres, però quan s'acaben llegint, o quan potser acaben una estanteria que només es veu el llom, no? Com podríem fer que la gent llegís més, provocar que hi hagi més hàbit a la lectura? Perquè tothom sap que és beneficiós, tothom sap que recrea la imaginació i ens ho podem passar molt bé. Però què hauríem de fer perquè la gent s'impliqués més, Marc? Clar, a veure, hi ha moltes maneres, s'han fet moltes campanyes perquè la gent llegeixi. Jo crec que s'ha d'actuar des de molts punts de vista, també s'ha d'invertir diners en campanyes perquè la gent llegeixi, s'ha d'enviar un missatge molt clar, i després doncs, explicar, si convé, 25.000 vegades les bondats que aporta. No? Des de biblioteques treballem molt amb això, amb els clubs de lectura doncs, intentem que la gent doncs, vegi que els beneficis de la lectura, a part de llegir-lo sol, els pot compartir, els pot enriquir, i mica en mica és un treball molt constant que també ja s'ha de treballar des del principi a les escoles, una mica deixar fluir la imaginació. Clar, jo suposo això, no? La feina des de l'escola, des de petits, que els pares i les àvies i els avis fomentin doncs, la lectura a tots aquests nens petits. Vosaltres, Sílvia i Pepe, quan algú ha comprat el vostre llibre i no tan sols comprar, que l'ha llegit, què us transmet, què us diu? Perquè, clar, a vosaltres us pot apassionar escriure el vostre llibre, la vostra història, però què arriba a la gent de les vostres novel·les? Què us comenten? Què us parlen? Jo? Dic jo? Sí, Sílvia. Jo tinc la sort, bueno, és que de fet quan una persona s'adreça a tu i et vol parlar amb tu és perquè l'ha llegit. Clar. Perquè, esclar, no passarà una persona a dir jo el teu llibre no l'he llegit. Sí, sí, sí. Això no t'ho diran pas, oi? Mm-hmm. Doncs, esclar, diuen que els hi ha agradat molt, que s'hi han sentit identificats, la majoria, almenys els llibres que he escrit jo, i que els hi ha tot, tant els dos que he escrit, aquest el tercer encara no ho sé, encara no, alguns sí que ja m'han escrit i m'ho han dit, que els hi ha agradat molt, he llegit ja algunes coses que s'han escrit també, però els altres dos, doncs sí, que els hi ha agradat molt, i de fet això és fantàstic, jo ho dic des de la meva manera d'entendre i de la meva manera de fer, que ja dic que no havia pensat mai ser escriptora, em vaig trobar amb 65 anys, escriptora, i llavors, per l'edat ja que tinc, per mi és una immensa satisfacció i una immensa felicitat trobar algú que et miri amb ulls d'il·lusió i et digui m'ha agradat, oi que bé que m'ho he passat, que em sabia greu que s'acabés. Tot això és un regal. Això és fantàstic. És un regal. Pepe, t'han mirat amb ulls d'il·lusió, també? No tant. No tant, a tu. Ostres. No tant. Què està passant aquí? De fet, hi ha la contradicció un altre cop. Jo, quan vaig començar a escriure, pensava que allò que escrivia li havia d'agradar al meu pare. Fins que vaig descobrir que si havia de fer una cosa que estigués mitjanament bé, l'havia de molestar. I llavors, després, no només el meu pare, sinó la meva mare, els meus tiets, els meus cosins, els meus família, i llavors vaig sentir, ho dic de debò, que com més molestava, millor escriptura faria. Llavors, quan algú se m'acosta un lector i em diu m'ha agradat molt, penso, ostres... T'he molestat molt? No. Ho veig com una contradicció. Sí que vols que agradi el llibre, però no sé si en el sentit que diu la Sílvia.
vols que agradi, però perquè t'ha inquietat o perquè t'ha... Hi ha alguna cosa que s'ha remogut que no t'ha acabat de... Hi ha alguna cosa allà que no... Que grinyola, no? Sí, que no s'ha posat prou bé. Ja. Bueno, l'important, això, de l'art de la creació, és això, que viviu vosaltres i que els que llegeixen també interpretin o diguin la seva, no? Aquesta és la màgia del donar i el rebre després. Donar i rebre, arribem a la primera part, fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres. Avui parlant de la lectura i, sobretot, ens estem anticipant al Sant Jordi. Lectures, llibres... Ara, d'entre poc, us proposarem algunes lectures, alguns llibres. Però anem al públic com cada setmana. Ens acompanya el Joan, que ve d'un club de lectura. Joan? Sí. D'on és aquest club de lectura? Al districte 5è, allà on el natació, Terrassa. Molt bé. Com és aquest club de lectura? Tu passes bé? Jo sí. Vull dir, o sigui, ja em tenen que aguantar, o sigui que és fantàstic. O sigui, ja que t'aguantin és molt. Sí. I que sí, t'ho passis sí. Bé ja és... Bueno, ja és perfecte. Vale. Perfecte. Fa poc estàs començant un nou llibre. Sí, és El cobrador del Rubén Fonseca, que és un autor brasiler. He llegit molt poc perquè, bueno, hi ha tota una sèrie de qüestions familiars que sí. Em tenen absorbit, però al començament, bueno, com a mínim és una forma distinta d'escriure la que té aquest bon home, que em crida l'atenció, veurem a veure la cosa com es desenvolupa. Bueno, vas bé, perquè si et crida l'atenció vol dir que t'enganxes. Sí, en principi sí. El que passa és que a vegades dius, bueno, per on tirarà aquest? Perquè moltes vegades a mi m'ha agradat el que deia el Pep, no? Allò de les contradiccions, dic, mira, jo... Vull dir, que et deia, sí. De petit a tothom dels Beatles i jo dels Rolling, no? Pues una miqueta per aquí, no? La qüestió d'ell. Una miqueta per aquí. Tot el que és la contra, vull dir, ja m'agrada. I sent la contra també pot ser positiu i dient que la gent gran que s'animi a anar a clubs de lectura, a biblioteca i llegeixi, no? Sí, jo crec que el llegir és important i sobretot jo tinc un nano de 12 anys, encara que pugui no semblar-ho gaire, i em costa Déu i ajuda que s'aficioni a llegir. Ara bé, en un moment determinat, doncs, li agrada un llibre de còmic. Se m'enfum, però que llegeixi. Que llegeixi. I ara, en aquest moment, ahir, precisament, va voler comprar-se un llibre que era una dèria de ser famós, que un blogger d'aquests, una història. Sí. M'agrada tant com un cop de garrota al cap, però llegeix. Jo l'estic llegint també per veure, vull dir, totes les coses que diu. I realment és curiós que un paio d'aquests, que sí. Són bastant especials, a final de cada capítol hi ha una frase d'algun, del Sèneca, de... Sí, és... Bueno, és culturista, també. Curiositat, sí. I m'ho ha vingut a ensenyar com si no m'ho hagués llegit jo. Ah. Però bueno, ja va bé. Sí. Anem a passar a la senyora que tens al costat. El seu nom, senyora? Hola, bona tarda. Soc Teresa. Sí. I jo m'he apuntat al club de lectura de la Biblioteca 6. Costes una mica més, així mateix. Sí. I el primer llibre que vaig llegir al club de lectura va ser el de la Sílvia Alcántara, d'Olor a Colònia. I què li va semblar? I al final de temporada va fer una mica de col·loqui allà a la biblioteca i jo vaig anar-hi. Em va agradar. Li va agradar. Es va llegir tot el llibre? Tot el llibre, I després va veure la pel·lícula a la televisió? Ja l'havia vista. Ja l'havia vist. Però feia temps, sí. Mm-hmm. I després va llegir l'altra que també ha fet ella. Que m'ho va recomanar. Clar. I em va agradar, la veritat que sí. Després ens parlarà del seu darrer llibre, que és molt interessant, i que també, evidentment, per Sant Jordi se'l podrà comprar. Li regalaran el llibre o el comprarà? No, me'l regalaran. Te'l regalaran? Suposo que sí. Esperem que sí. Esperem que sí. Esperem que sí. Ens passa la senyora del costat, sisplau. I tant que sí. El seu nom? Keti. Acosta una mica més, sí. Més? Vale, així està bé. Keti.
Vale. La curiositat de vostè és que vostè llegeix en català, en castellà i en francès. Sí. Com és això que llegeix en tants idiomes? En català és normal, no? Igual que el castellà. Acosti's una mica més, senyora, sisplau. El català és normal, que, i després el castellà també, perquè a casa meva pues, els meus pares eren andalusos. I el francès, perquè he viscut a França una temporada, i quan vaig tornar doncs, vaig m'aixecar de no perdre el poc que havia après. I quins llibres... Mira, en aquest moment estic llegint un llibre que veuré si aquests senyors l'han llegit, me l'expliquen una mica. Estic llegint un llibre en català que es diu El bebedor de vi de palma. És molt raro, raríssim, però m'està agradant molt. I està escrit per un negre. No me'n recordo el nom. Bueno, però l'important és que li agradi. És molt maco, és molt raro. Ja dic que és molt raro, és raro. Però enganxa. Enganxa. M'ha enganxat. Mentre enganxa no hi ha problema. No. No hi ha problema. No, no. I també tinc de dir que jo tots els llibres que vaig llegint venen de la biblioteca, no compro cap. No compra cap. Bueno. Si n'hi ha algú que vull, ho vaig, ho demano en 10 dies, en 15 dies, bueno, jo m'espero. És una altra manera de llegir la lectura. Sí. Però sí que es pot anar a la biblioteca, però també es pot comprar. Però si no, al final els escriptors no... Bueno, jo, això és, depèn de la butxaca. Depèn de la butxaca, molt bé. No, la cultura no és barata. No és barata. Molt bé, ara anem a veure un vídeo molt interessant, d'Amics de la Gent Gran, de Roses contra l'Oblit, perquè s'acosta a Sant Jordi i tenen una promoció, una idea molt interessant que us l'ensenyem aquí. Ja va. Si fas una passada del dret i una del revés, et sortirà això, mira, dret i revés. Què m'havia de pensar jo que vindries a fer una truita a casa meva? Au, ho veus? T'he caldrat, doncs, molt bon. Per si veníem, que no ho saps, que els Amics de la Gent Gran... No falleu mai. Sempre. No falleu mai. Estan tendres com l'aigua. Són de Benicarló. I aquests llibres, Maria? Això són llibres de text que era pels estudiants de la Universitat de Mèxic. I aquí també van molt buscats per això del telèfon, que es venen i compren coses. Això és el telèfon o vas dir internet? Ah, d'internet. Internet. Sí, d'internet, que no. El primer biquini que es va portar a Llavaneres el vaig portar jo, i me'l vaig fer jo. Mira, com que tu m'has portat la rosa, jo te regalo el llibre. Mira, veus aquesta rosa? La rosa de Sant Jordi. Però abans de conèixer els Amics de la Gent Gran, què feies? Què feia? Senzillament, estava sola. Roses contra l'oblit. Posa't la teva. Posa't la teva. Roses contra l'oblit, estem a Sant Jordi. Estem, començant, doncs, el començament d'aquest Sant Jordi, que segur que serà molt entusiasmant. Si voleu participar, doncs, Roses contra l'oblit, podeu trobar aquestes roses. 1.500 voluntaris estan intentant, doncs, que moltes persones grans que viuen la soledat no volguda, puguin estar una mica més acompanyats llegint i, sobretot, somrient. I per somriure, doncs, m'interessaria, doncs, que la Sílvia ens expliqués Els dies sense glòria. Els dies sense glòria, un llibre, una novel·la, des de les vísceres, des dels sentiments, perquè tu també escrius des d'aquí, el teatre té molt a veure? Sí. Abans ho deies, la primera influït, part. Sí, ha influït molt, perquè jo vaig aprendre a escriure, vaig aprendre les tècniques en una escola d'escriptura. Jo ben bé ho dic, i sempre ho he dit, que si jo no hagués anat a una escola d'escriptura, jo mai no hauria escrit. Clar. No m'ho havia imaginat que pogués escriure. Doncs a partir d'aquí, com que ja havia anat allà per aprendre teatre, ho vaig relacionar molt, i per això escric des de dins, des dels sentiments. Em poso a la pell de cada personatge. I aquest personatge de la Glòria el tenim des del 1930 al 2003, i és tota l'evolució aquesta. El 1930 comença la història, però dels pares. Dels pares, els sí. Personatges són l'Enric i la Glòria. Aquests són... L'Enric va néixer als anys 30, ja tocant als 40, i la Glòria l'any 40 i pico. Llavors anem fins als anys 30, perquè faig un flashback i agafo també la història dels pares, una miqueta, d'on venen aquesta parella. I acabo amb els fills.
O sigui que arriba fins al 2003. Clar. Tota aquesta història ve al recull de que moltes famílies, i segur que tu també potser ho has viscut, de treballar més la terra, més al camp, i anar cap a la ciutat, tot el tema del tèxtil, potser tot el tema de la industrialització. Sí, bueno, això aquí a Catalunya ens han trobat molt. Clar, la immigració. Així com Olor de Colònia vaig fer només el recull de 12 anys i és en aquest món reclòs d'una colònia, doncs la propera novel·la a mi em venia de gust de parlar només d'una família. Clar. Però d'una família, però tot el que viuen, diríem. Sí. Comença els anys 30, la república, la guerra, postguerra, dictadura, després ja arriba la democràcia, bueno, la transició i la democràcia. Tot això ho viu aquesta família. Però no em poso a explicar amb dates. I no, jo vaig pensar, bueno, si ara amb el Google ja t'ho expliquen tot. Clar, no fas un fet històric, sinó un fet més emocional, no? Clar, exacte. De la vivència de la història, sí. De passar del poble als pisos, no? Clar, clar, sí. Tot això. No, el matrimoni aquests viuen en un poble i estan enamorats, viuen i estimen la terra, estimen i els hi agrada molt. I un d'ells, ell, li diu amb ella, diu, ostres, hem de marxar d'aquesta casa que tenim de pedra massissa, i nostre de tants anys a un pis de renta limitada i de totxos. I fred, no? Clar. I deixar les emocions, les arrels. Deixar tot això, sí. Es troben, però esclar, és la vida que els hi posa. És la vida que et porta. El que passa que jo no he volgut tampoc explicar tot el que passa tots aquests anys, només ho he volgut mostrar, però amb una pinzellada molt suau, a través dels sentiments i a través de com ho han viscut petit i gaudit la família, o sigui, només des d'aquest punt de vista. Clar. Però és un punt de vista molt emocional, que jo suposo que per això enganxa tant a la gent, perquè s'hi pot sentir a vegades molt identificat, perquè és una història que va passar a molts catalans, no? Sí, clar, és que és això. Però és que no només hi ha el tema només de la immigració. Sí. Dintre, doncs, enfoco un parell o tres de temes molt durs, molt que tenia moltes ganes de parlar-ne, i de posar-los sobre la taula. Hi ha una mica de tot. Una mica de tot. Sí. Hi ha un poti-poti que entre tots ho hem de llegir-ho i descobrir doncs, aquesta novel·la Exactament. Fantàstica. Ara jo gaires coses més ja no les puc dir. No, és que per això fem la pinzellada, perquè sigui el reclam, el tastet, perquè després, doncs, comprin el llibre, llegeixin, i que un dia et mirin amb els ulls brillants i et diguin l'entusiasme que han tingut. Pepe, La vida sense la Sara Amat és una història totalment diferent, però també des del sentiment, des de treballar tot això, adolescència, amor... Com ho veus? No ho veig massa. No ho veus massa, és contradictori, aviam. Bueno, per mi, en el cor de la novel·la hi ha dos desitjos molt poderosos, molt profuns, que és el desig d'una nena, que ja no és una nena, de no formar part de la seva comunitat, d'escapar-se, de fondre's, perquè rebutja la manera com l'han estimada, rebutja l'estrató moral del poble. I el desig d'un nen, que era un nen que anava a l'escola dels Pis de Terrassa, més religiós, més cristià. Que tot l'any estava envoltat de nens i quan arribava l'estiu veia una nena que quedava fascinat, de cop comprenia un misteri. I és el desig d'aquest nen, que està fascinat per la Sara, d'emportar-se-la d'alguna manera a l'habitació. És a dir, sense aquests dos desitjos, aquests dos nens no s'haguessin trobat a l'habitació i jo no hauria pogut explicar la novel·la. Digues, digues. I aquesta novel·la passa més o menys una setmana a l'habitació. És el final d'una etapa, el final de la infància. Llavors m'ha agradat tancar-los perquè creuessin junts a l'altra banda. Però són dos personatges que estan una a cada banda. Una nena rebel, inconformista, i un nen obedient i molt tranquil amb el seu món. Llavors, des d'aquesta distància s'establirà un combat i a partir d'aquest combat, que és un combat fet de molta baralla, de moltes batussades, es aniran acostant i junts, si arriben a acostar-se prou, passaran a l'altra banda de la infància. Però passen de la mà tots dos, no? Acaben... Història d'amor, al final? Perquè la nena, jo crec que la nena és un fantasma, que està sobretot en el cap i en el cor del nen. Està en el llibre, Jo dic que aquest llibre és una idealització portada a l'extrem. La nena està tan fascinat per aquesta nena, té tanta fe en aquesta nena, que se l'acaba fent seva i l'acaba materialitzant. Llavors el lector ha de decidir si aquesta nena està sobretot en el cap del nen o en el cor del nen i si a més està en el llibre. Ah, això cada lector doncs, pot deixar anar a la seva imaginació, entrar en aquest llibre i treure una mica la seva interpretació, Pepe, seria. És un àmbit, una habitació. Hi ha dos àmbits, l'habitació, on passen aquestes coses, i l'àmbit exterior és el poble que acaba fent la seva.
Mm-hmm. Un poble que ha perdut, una filla del poble, que la busca fins que la deixa de buscar. Ullastrell. Ullastrell. Per què Ullastrell? Per les teves vivències? Clar, si havia d'explicar una història relativament inversemblant, sense renunciar a la inversemblança, m'havia de recolzar amb elements biogràfics. Dedico la novel·la al meu fill, però també a la Sara Amat. El llibre acaba amb la notícia al diari Terrassa de la desaparició de la nena. Llavors, com més elements versemblants tingués amb els que pogués recolzar-me, faria que la gent digués aquesta història inversemblant realment ha passat o no ha passat? Sembla real. Sembla real, però ja em va bé que sembli també inventat. Jugues amb els dos vertents aquests. Sí. Aquí també hi ha jugat un pes important com a escriptor en la història, Guerri Pau de Tolstoi. Guerri Pau és la vida a la qual aspira la nena una mica. Al principi, quan s'amaga al quarto, es mira al mirall, com reconeguent el que ha fet, després mira per la finestra, com veient el lloc d'on ha marxat, i al final, avorrida de les hores que té per davant, acaba obrint Guerri Pau i troba una mica la vida amb tota la seva complexitat. Pel Tolstoi, la pau era l'àmbit familiar, l'espai de confort, i la guerra era el lloc, no només l'àmbit bèl·lic, sinó el lloc on tu et jugaries una mica qui ets per descobrir. Llavors, pel nen, la pau és la seva casa, els padrins, el poble, els seus pares, i la guerra és la Sara. Clar. Sí, és un viatge molt, de la pau cap a la guerra. Molt, molt metafòric, tot això que estem veient. Però l'important, el que deia, jo em quedo que cadascú, cada lector, que agafi la seva interpretació i que es deixi portar per la història i que s'endinsi en aquest món segur que tan apassionant. Sí, perquè la literatura també és l'art de saber callar a temps. Uh-huh. Expliques el que vulguis, però l'important és el que hi ha per Clar. Sota, el que calles. L'art de saber callar. I el que calla, sí, jo crec que sí. Uh-huh. I si els llibres tenen força, és més important el que no es diu que el que es diu. I tant que sí. Xavier, en el teu llibre El pic de l'hivern ens aturem a descansar sota un arbre. Els silencis també són importants, però en aquell llibre què ens vols transmetre? Què ens expliques? Bé, jo sobretot quan escric qualsevol novel·la, a mi el que m'importa és explicar una vida, i com més real sembli que és, com diu el Pepe, com més real sigui, tot i que evidentment qualsevol... Hi ha sempre un punt de bogeria, de follia, sí. No? Els catalans venim del xoc entre el seny i la follia, entre el que és nou i el que és vell. Jo el que vull explicar sobretot és una història d'una persona i de tot el que li envolta. No? En aquest cas és un escriptor que fa literatura... Ensenya'ns el llibre, ja que el portes aquí. Més que l'aixequis, ja el buscarem. És un escriptor que intenta fer literatura, o sigui que vol fer una literatura, diguem, que ens porti una mica més enllà, i això li dificulta molt, doncs, poder-se mal guanyar la vida amb això. No? Doncs a partir d'aquí, doncs, el que intenta és entrar dintre d'aquest escriptor, per això és un diàleg intern, tot el llibre és un diàleg intern, explicar què li passa. I dintre de què li passa, evidentment, és molt important, també com deia la Sílvia, la família, no? Perquè no som una illa, no? No som una illa, i per tant, el que fa o deixa de fer l'escriptor, que podria ser qualsevol mena d'artista, afecta la família, no? I per tant, estem veient què és el que passa, no? Si un escriptor té problemes, com repercuteix això? Si un escriptor, que deia abans la Cati, deia que no comprava llibres, doncs passa això. És, evidentment, cadascú comprarà els llibres que pugui, però si no compren llibres, aquest escriptor un dia o altre deixarà d'escriure. No? Doncs imaginem que li passa un escriptor que intenta fer aquest tipus de literatura, que quan ven algun llibre en ven quatre, i que arriba un moment que no pot viure d'això perquè la gent que compra llibres són molt poquet. No? Llavors, què li passa? Com s'entén amb la dona? Què li passa amb la filla? Què li passa amb el fill? Què pensen els seus amics? Què pensa? Llavors, això, sobretot, és el que a mi m'importa, no? Donar vida. Jo crec que una de les grans gràcies de la literatura és donar vida. Crear del no res, o sigui, jo dic que la literatura, que és l'art de la mentida, l'art de la ficció. No? Llavors, per mi el millor que pot ser és que quan llegeixen el llibre i se'l creuen del tot. No? A mi m'han dit, és que això és molt autobiogràfic. Dic, no és gens autobiogràfic. Només hi ha alguna petita pinzellada, però de tipus accidental, que no té cap importància. Però la gent se'l creu, no? Feu, no, aquest ets tu, aquest escriptor ets tu. Ja. Dic, no, aquest escriptor no sóc jo, bueno, però m'encanta que m'ho diguin. Però jo suposo, Xavier, que això li pot passar a la Sílvia, li pot passar al Pepe, que li han dit, clar, però això és, què és la teva vida? O què té a veure? Bueno, perquè tots els que... La gent que fa art, alguna cosa té a veure, però no vol dir que sigui la seva vida. Potser una petita representació. No, perquè et diuen, a veure, Flaubert deia que Madame Bovary, c'est moi, no? Llavors la majoria de gent no entén què vol dir això. Ja. El que vol dir és que mentre escrius una novel·la, aquell personatge principal ets tu. Ja. Això és el que volia dir Flaubert. Ja. No vol dir que ella fos una dona, sinó que jo quan escric sóc aquest escriptor. El que passa quan surto la novel·la no m'assemblo de res. Però si vols fer una bona novel·la, tu t'has de convertir en el personatge. Clar, això és vital. Això és vital en el tema de l'escriptura i també en el tema del teatre.
Marc, tu ens has portat diversos llibres. De tots aquests llibres, no n'hi ha cap que escrius tu, perquè tu tens altres feines, però sí que t'agrada llegir i recomanar. Què ens vens a recomanar? A veure, res, faré recomanacions molt, molt breus de 5 llibres. Alguns d'ells són novetats, d'altres ja tenen uns anyets. Sí. Dos d'ells són de coneixements i serien similars. Un d'ells és La suerte de envejecer bien. Sí. Bueno, és un llibre que, diguem que, aboga per un envelliment actiu, diguem que manté, és a dir, proclama l'última etapa de la vida com una etapa que ha de ser com molt profitosa, que ha de ser feliç, que ha de ser activa, no? En la mateixa línia, Envejecer bien, doncs parla més o menys del mateix, parla també d'un procés de conscienciació per després evitar molts problemes que poden sorgir a l'última etapa de la vida. Passem ja a l'assaig, d'acord? Voces de Chernobyl, de la Svetlana Alexievich. Doncs, bueno, segurament us sonarà, perquè va guanyar el Nobel de Literatura la tardor de l'any passat. I, bueno, parla a través dels testimonis de la tragèdia, doncs construeix un relat que, bueno, des de l'emoció, sobretot, perquè la gent, el lector, doncs, entri ben bé a dintre i el commogui, no? Molt recomanable. Després, Gent que tu coneixes seria un recull de contes, de relats, de gent molt normal, molt imperfecta, amb el qual el lector s'hi veurà reflectit. Enganxa molt precisament per això, perquè és gent molt proper, no? És gent molt propera. Després Montserrat Carulla. La Montserrat Carulla ha escrit aquesta biografia en què retrata, doncs, sobretot la postguerra, no? La crua postguerra, com ella la va viure, no? I una mica mostra la valentia de com ella, doncs, va poder tirar una situació tan difícil endavant. I, bueno, després aprofito ja per... Aprofita ja que hi ets, per presentar també aquesta novetat. És de finals del 2015, és de l'Aina Lee, una jove terrassenca, que vindrà el proper dimarts a 6:45 de la tarda a presentar aquest llibre a la Biblioteca Districte 5, i que està sent un supervendes. Ha sigut realment una sorpresa i, bueno, és una novel·la romàntica juvenil, però que enganxa moltíssim i que està molt ben escrita. Ella només té 15 anys i la veritat és que escriu molt bé aquesta novel·la. Quan la tindrem a la biblioteca? El proper dimarts a 6:45 de la tarda. A part d'aquesta promoció que estàs fent, que és molt interessant, vosaltres feu la Revetlla de Sant Jordi. Explica'm molt breu, perquè tenim poc temps. Sí, la Revetlla és 22 d'abril, eh? 22 d'abril al vespre, sí. De 8:45 a les 10 del vespre. Ja fa diversos anys que es fa a les biblioteques. És el segon any que la fem a la biblioteca i portarem un grup de jazz, la Cooperativa de Músics de l'Escola Tecnos. Sí. Són nanos de batxillerat que, a través d'un professor que els ha engrescat, doncs han format un grup i faran un concertet de jazz i hi haurà cava i coca per tothom. Vindrà molta gent perquè hi ha cava i coca i després llegiran. Aviam si ja tenim sort. Nosaltres al programa també volem recomanar. Ens anem a l'espai d'aquesta setmana. I aquesta setmana, com no podia ser una altra, tenim un petit repertori per parlar. Avui, doncs, us recomanem Aquella porta giratòria, de Lluís Foix. És Premi Josep Pla 2016, Edicions Destino. És el recorregut pels records i vivències de Lluís Foix a La Vanguardia, les anècdotes, els redactors, els corresponsals, tota la seva trajectòria, un llibre força interessant per saber què s'amaga a darrere de tots aquests autors. El Premi Josep Pla 2016. Un altre, Res no és perfecte a Hawaii. Màrius Serra ens explica no la història dels surfistes, no el que maco que és, sinó després d'uns aconteixements, d'unes morts, què passa aquí, l'especulació, què passa amb tot el tema turístic, la Polinèsia és com és, com ens pinten, aquí en Màrius Serra ens explicarà tota aquesta novetat. La filla del Capità Groc, de Víctor Amela, Premi Ramon Llull 2016, de l'editorial Planeta, una reconstrucció èpica del Groc, el personatge real del Maestrat que defensa els ideals carlins del segle XIX. I un altre llibre que jo li tinc molt de carinyo, perquè fa uns mesos ens va vindre aquí al nostre programa, és Mai no és tard, que és, li diuen, el Pucurull. Aquest encara tenim aquí el Víctor Amela, la filla del Capità Groc, i el que us deia, el llibre molt recomanat, és aquest del Miquel Pucurull. Diu que mai no et falti un somni, un projecte per fer, algú a qui estimar i una marató per córrer. Què vol dir?
Ell, després de fer uns 40 anys, va començar a fer maratons. En porta més de 45 anys. Perdona, més de 45 maratons. Amb 77 anys, acaba de fer la del Barcelona. És una història bonica, esperançadora, amb ganes de tirar endavant i, clar, recomanable a tots els públics i, sobretot, a la gent gran perquè es motivi a la lectura, perquè jo penso que ha d'haver lectures per totes les edats. Estem a punt d'acabar, aquí mai no és tard, estem acabant de veure aquest llibre. Quin llibre recomanaríeu per aquest Sant Jordi? Quin llibre espereu rebre o quin llibre voleu comprar? Sílvia. Ui, jo n'he comprat 5 o 6 ja, perquè el dia de Sant Jordi no tindré temps. Ja t'anticipes, tu. Sí, un el porto aquí. Vinga, quin recomanes? Quin és aquest? Aquest, Rebrot. Un, així? Si el deixes quiet, el veurem, sí. Sí, doncs recomano aquest perquè és preciós, és una petita perla. No puc dir ni de què va, perquè... Perquè és una perla. Perquè és una perla. I l'hem de descobrir. Ah, exactament. Pepe, vols que et regalin alguna cosa? Vols regalar? O vols sorprendre? I ja us ho direm, quan arribi Sant Jordi. Quan arribi Sant Jordi, no? Però no compraré cap llibre... Perquè... Per històries contradictòries teves. No, i és la història, és a dir, no és la història del matrimoni, no és la diada del matrimoni, és la diada de l'amor. Sí. No és la diada del llibre mediàtic, hauria de ser la diada de la literatura. Clar. Llavors, com molt bé ha fet la Sílvia, ha recomanat un llibre literari, que és una perla, és una joia literària. Sí, és una joia. Llavors, jo compraré i recomanaré llibres literaris, no llibres mediàtics. Clar. Exacte. Xavier, jo penso que recomanes el teu llibre. Jo, part del meu llibre, i a part del de la Sílvia i del Pep, diria que, a més de comprar aquest, i feu el que vulgui, sobretot que li demaneu al llibreter quin llibre compreu, perquè hi ha multitud de llibres invisibles que mereixen ser llegits. Vale. Perfecte, ja estem fora de temps, ja estem sentint. La setmana que ve parlem d'un tema totalment diferent, la innovació en el món de la gent gran. Ens vindran a explicar unes quantes tècniques, unes quantes innovacions que poden donar molta més qualitat de vida a la gent gran. Fins aquí, sobretot, comenceu a pensar a comprar el llibre i, sobretot, a llegir, que dona molts beneficis. Moltes gràcies. Jo el que faré. No el conec, però... Mentre més llegeixis, més sabràs. Mentre més sàpigues, més lluny arribaràs.